Emoció. Reacció afectiva, en general intensa, provocada per un factor extern o pel pensament, que es manifesta per una commoció orgànica més o menys visible. L'alegria per l'èxit aconseguit. La por al repte. La sorpresa quan s'aconsegueix l'impossible. La tristesa de la caiguda. La ràbia de quedar-se a tocar. Les emocions són un dels motors dels castells i donen sentit a cada assaig i a cada diada.